La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Molt bones, valents i valentes del misteri. Poseu-vos còmodes, apagueu els llums i si sentiu un soroll estrany, tranquils. Segur que és només el vostre veí, o el gat, o el vostre sentit comú intentant fugir. Avui viatgem als Estats Units de finals dels anys 70, concretament a Califòrnia, quan els pantalons de campana encara eren legals i la gent sortia a passejar pels parcs pensant que el pitjor que els podia passar era perdre les claus, trepitjar un xiclet o topar amb un desconegut encantador. Spoiler, potser no era tan encantador. El nostre protagonista, David Carpenter. Un nom absolutament normal, d'aquells que podria ser el teu professor de socials, el teu lampista o aquell senyor tan educat que et manté una bona conversa a l'ascensor. Ja sabeu, gent aparentment inofensiva perquè la vida també té aquest sentit de l'humor tan macabre. Aquest és un d'aquells casos que et fan pensar, veus? Jo ja ho deia, millor quedar-se a casa amb una manta, un gat i zero interaccions humanes. Avui hi trobarem girs, ombres, decisions discutibles i aquella sensació persistent que el món és un lloc fascinant, però sobretot inquietant, quan gratem una mica sota la superfície. Així que obriu bé les orelles, afineu l'instint i prepareu-vos per caminar per un camí on la lògica demana una baixa laboral. Benvinguts a la nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de crims i de crònica negra, La nit més fosca. Avui us avanço que no tenim Joan, ja que aquest bon Jan se n'ha anat a Brussel·les, capital de la Unió Europea, a fer coses d'historiador habitual i de polític, segurament. Per tant, ja sabem que quan no hi ha en Joan, que a vegades passa, tenim un suplent, un Dembélé Dembélé no, ara aquí estaríem parlant. Ara estaríem parlant de qui estaríem parlant? D'un Cancelo, no sé quin seria el suplent estrella, però tenim un suplent que ja ho fa igual o millor que en Joan, que és el nostre expert cultural, en Xavi Gorro, a qui saludem tot seguit. Bones, Xavi. Hola, què tal? Molt bones. Bé, avui et toca fer d'historiador gens habitual. De Chesnic, no? Quan no Això, està de Garcia, juga Chesney. Chesnic. Sí, és veritat, sí. Tot i que no sé si juga, de fet. Bueno, quan no està Joan Garcia, xupabanqueta, juga. mai més Està allà amb els cigarros i aquestes coses. Bueno. Ah, exacte, sí. Vaya crac, en Chesney. Sí. És que, quin personatge. Estava ja jubilat i el tio allà fumant i li van dir, va, vine, i el tio va, pues sí. I va fer un temporal... Bueno, en fi. Segueix fumant. És el meu ídol. Sí, com ha de ser. És el meu ídol. Doncs, escolta, Chesney, avui et toca fer d'historiador gens habitual. Dic gens habitual, però hauríem de començar a deixar el gens i dir poc habitual, perquè de gens no, perquè ho fas a vegades. Sí. I és per parlar del cas de David Carpenter, que era un assassí de senderistes que actuava als boscos de Califòrnia entre els principis dels anys 80 del segle passat, del segle XX, de 1980 a 1981. Ja hem parlat d'assassinats de senderistes. Recordo un que, si no recordo malament, era a Austràlia. En fi, no camineu pel bosc, si no correreu el risc de trobar-vos un xalat, com en David Carpenter, que veurem què va fer, perquè avui en Gorm m'ha avançat que tenim programa per 1 hora o per 2, si cal. Si és així, és millor que anem començant. I començarem explicant, clar, el no ser historiador habitual, no sé si faràs un gran context històric, però sí que ens explicaràs d'on va sortir aquest home, quan va néixer, quina era la seva infantesa, i a partir d'aquí anar desenvolupant els esdeveniments que acabarien portant-lo a protagonitzar un programa de la nit més fosca. Doncs bé, aquest senyor s'ha de dir que neix als anys 30 a San Francisco, a la bahia de San Francisco. Per tant, bueno, context històric podem fer-ho per sobre. Bàsicament, any 29, tothom sap el que passa, no crac del 29. El crac. La gran crisi als Estats Units, que s'allarga fins a l'any 33-34 aproximadament. No és que vingués d'una família rica ni una família bursàtil, per tant, segurament el crac del 29 els va afectar a nivell laboral com a tots els Estats Units i gairebé tot el món, però no a nivell empresarial. Per tant, bueno, els quehaceres típics... Ja tenien crac de la 29 i del 19 i del 09, no, aquesta gent? Sí, exacte, però aquesta gent, diguem que la família en la que neix el senyor David Carpenter ja està craquejada d'inici, perquè, com deia, aquest noi neix el 6 de maig de 1930 a San Francisco. El seu pare era un senyor una mica complicat perquè bàsicament era alcohòlic, la pallissava, i la seva mare, segons he trobat, era una dona que era extremadament dominant. I clar, en una família així doncs ja tenim els primers indicadors de que segurament alguna cosa anirà malament. A més,
en David Carpenter de petit patia una cosa que és aneuresis, es pixava al llit contínuament, això li va passar fins a l'adolescència, i també que era molt cruel amb els animals. Per tant, i això ja ho hem vist en algunes altres situacions. Sí, això ja és un xec. El del pipi al llit és la primera vegada que el fem, aquest xec, crec, però el de matar animals és un clàssic. Clar, això ho he estat buscant, i aquestes dues característiques, més una tercera, que és ser aficionat a cremar coses, no la piromania, és un dels trets característics que sí que tenen alguns dels nostres protagonistes, que estan associades a una cosa que es diu la triada McDonald, que bàsicament són 3 comportaments que si en tens 2 de 3, si en tens un malament, però si en tens 2 de 3, molt malament, si en tens 3 ja, doncs donen tot perdut, que són el que s'associen sovintment als sociòpates, i aquests sociòpates doncs acaben convertint-se doncs, en futurs assassins en sèrie, com és el que va passar amb el nostre protagonista. Però el cas d'en David Carpenter potser va una miqueta més enllà. Per aquest noi, a part d'això de tenir aquesta aneurosis fins a l'adolescència i de ser cruel amb els animals, que la primera dius, bueno, però la segona està molt malament, no sigueu cruel amb els animals, també tenia un altre problema que era tartamut, o sigui, patia tartamudesa. I què passa quan un noi, i sobretot als anys, ara també, però sobretot als anys 30, patia tartamudesa i anava a l'escola, doncs que els seus companys de classe se'n reien d'ell. I la seva mare, entenem que va protegir-lo, el que feia era controlar-lo excessivament i li prohibia baixar a jugar al carrer amb els nens, que és ara actualment potser no es fa tant, però que als anys 30 no hi havia ni internet, ni PlayStations, ni gairebé llum, doncs els nens anaven a jugar al carrer, la seva mare li va prohibir, no li deixava fer, i en contrapartida, perquè el seu fill s'entretingués, el va apuntar a classes de violí, que està bé, però clar, també el va portar a classes de ballet. I això, doncs, que està molt bé que feu ballet, sigueu nois, sigueu noies, però diguem que en el seu entorn doncs, va crear potser una mica de cachondeo, i el noi es va convertir, a part que la mare no deixava sortir a jugar amb els altres nens, que feia ballet i que era tartamut, doncs el va convertir en un noi aïllat i que tothom pensava que era diferent. I en el col·le, doncs, per culpa de la tartamudesa, doncs, podeu imaginar doncs, que va patir força maltractament, força bullying, molts se'n reien d'ell, va tenir diferents comportaments agressius a l'escola, per això va ser expulsat alguna vegada. Quan era expulsat per pagar els seus nens, a casa també el pagaven, i es demostrava, perquè quan tornava de l'escola dels càstigs, doncs tornava amb moratons, i podem dir que el noi no va passar gaire bé. També s'ha de dir que els professors van intentar ajudar-lo, el van recomanar als seus pares que el portessin a un logopeda, però la mare, amb aquest afany de protecció, es va negar i va dir que no, que el seu fill no tenia perquè era un logopeda, i si era tartamut, doncs mira, doncs mala sort. I bueno, ja podeu imaginar que un nen així, en què fos als anys 30, doncs molt bé, no s'ho estaria passant. Ja, llavors suposo que arribaria un moment en el qual el senyor doncs, passaria millor vida. Bueno, no passaria millor vida, no, perquè això... No passaria millor vida, no? No, és a dir, no es casa i forma una família i coses normals i vos troba una feina honrada i digna. Sí, però no? Clar, abans la valia una mica més, perquè aquest noi ens hem quedat que era petit, adolescent, tenia uns comportaments una mica erràtics, però clar, a nivell psicològic no li anava bé. Com deia, aquest noi era tartamut i tenia un altre problema més. Era tartamut, es feia paper llit, coses que ja denoten certa raresa, no? No sempre, evidentment hi ha gent tartamuda molt normal, Sí. Però clar, ell va notar una cosa. Ell va notar que quan cometia actes de violència, és a dir, quan s'enfadava, agredia algú i tenia el control d'una situació a través de la violència, no tartamudejava. No pot ser això. M'estàs dient que la violència... Li curava la tartamudesa, sí. Home, en sèrio? Clar, però la violència física, però també la violència sexual. I, per tant, amb 14 anys, quan és un adolescent, comença a tenir conductes agressives contra l'altra gent, sobretot contra nois de la seva edat, però també comença a patir, comença a provocar cometre diferents delictes sexuals, i per això acaba internat en un reformatori fins que compleix 17 anys, perquè abusa sexualment de 2 cosins seus que tenien 3 i 8 anys. I tot això ho feia perquè ell se sentia segur quan era violent i quan era agressiu, perquè no tartamudejava, bàsicament. Sí. Estic que no hi quebo, d'impacte. O sigui, el tio fa això com a tractament terapèutic per la tartamudesa. Bueno, segons ell, ell s'ho creia potser que era així, sí, però clar, era pitjor el remei que la malaltia. Clar, llavors adolescent, no sé si es va arribar a curar de la tartamudesa o simplement, o sigui, no sé si curava o simplement que mentre s'ho feia no tartamudejava. Sí, o sigui, mentre
era violent no tartamudejava. Que això, òbviament, el va portar a ser tancat en un reformatori, va estar 3 anys en un reformatori, quan va sortir, va tornar a casa, va intentar fer vida normal, i l'any 1955 sí que es va casar, ell tenia uns 25 anys aproximadament, es va casar amb una noia de 19 anys, anomenada Helen Hedlell, amb la qual va tenir 3 fills, i tot podia semblar que, bueno, bé, no? Arrelar-se les coses, forma una família, troba feina, però, clar, és que hem de dir que aquest senyor, quan se sentia segur, era quan era violent, i el seu comportament, diguem, el seu patró de ser violent, i sobretot ser violent a través de la violència sexual, ho continuava fent, però ara ho feia a casa, i per tant patia violència sexual contra la seva dona, que la dona va arribar... La dona patia violència sexual. Sí, exacte, patia violència sexual, la dona, a tal manera que aquesta va acabar declarant que el seu marit era addicte al sexe perquè l'exigia mantenir relacions sexuals 3 vegades al dia, i això sumat al seu to agressiu i, bàsicament, amenaçador, va provocar que aquesta li demanés el divorci l'any 1961. Aviam, parlem-ne d'això, Li exigia 3 vegades al dia bé, en plan, carinyo, anem a follar? No. O li exigia... Li exigia agressivament, diguem. Val, no, llavors no mola, perquè... Bueno, i de l'altre dius, a veure, noi, saps que he de fer coses, No, aviam, si tu vols fer sexe 3 vegades al dia, escolta'm, i l'altra persona doncs li sembla bé, doncs magnífica vida sexual. Però... El problema és que l'altre no volia. Ah, no, si no vol, llavors mal assumpto. Però és quina era la seva excusa? O sigui, quan la dona li va anar al divorci, en Carpenter aquest, i això una anècdota fa molta gràcia, ell va dir que el seu matrimoni, això li va dir un psiquiatre, diu que el seu matrimoni no va anar bé, bàsicament perquè la seva dona era una maruja i estava tot el dia pendent de les xafarderies que feien les dones del veïnat i que no li feia cas. I ella, a part de dir això, que era un home violent i que bàsicament era un violador, va dir que realment el seu marit tenia un caràcter molt fort, però que ell, quan estava bé, era una persona encantadora, que era molt bon home. El problema era quan li venien aquests arrebatos d'ira i que ella, òbviament, no sabia que havia tingut problemes anteriors i que havia estat en un reformatori. Però, es van separar perquè ella era una maruja, segons ell. Bueno, doncs mira, escolta'm, contenta la senyora, Sí. Perquè vaya d'una que se va lliurar. Sí. Llavors, què fa? Perquè, esclar, la dona entenc que abans de casar-se no ho sabia tot això, No, la dona no sabia res, no. Evidentment. Clar, i a partir d'aquí, el tio de què treballa? Què fa? Aquí què fa el senyor? Treballa, en aquest moment treballa a una oficina de correus de San Francisco, i el que fa és socialitzar la violència, ja que abans era violent contra la seva dona, ara no tenir dona, què ha de fer? Doncs ha de mostrar la seva agressivitat, i sobretot la seva agressivitat sexual, contra altres dones, perquè és la manera que té ell d'estar tranquil. Ell reparteix cartes i reparteix hòsties, també. Podem dir-ho així, perquè aquí és quan comença, diguem, a cometre els seus primers crims o a intentar-ho, que comença a intentar assassinar. I el primer intent d'homicidi és el juliol de l'any 1960, quan encara està casat i encara no s'ha separat de la seva dona i acaba de tenir la seva tercera filla, i agredeix a una companya de feina, una senyora que es diu Lois de Andrade, que és una companya seva de feina a l'oficina de correus de San Francisco, i aquí he trobat diferents versions de com va anar l'agressió. Una ens diu que, sortint de la feina, en David li va dir, es va trobar a Lois a una parada d'autobús i va dir, hòstia, acabo de tenir una filla, la vols venir a veure? L'altre va dir, bueno, sí. La va posar al cotxe i ell va fer veure que anava en direcció a casa seva, però resulta que a mig camí es va ficar per una carretera secundària que donava a un bosc, i ella va intentar primer violar-la i després matar-la. O sigui, la va intentar agredir, quan la dona es va resistir, aquest la va apunyalar amb un ganivet que portaven al cotxe, i després, amb un martell que també portaven al cotxe, va començar a donar-li cops de martell al cap. Per sort, es veu que un policia militar que anava darrere per casualitat amb el cotxe va veure que aquell vehicle feia moviments estranys i que es va ficar en un bosc d'una manera molt sospitosa. I l'home, al ser policia militar dels Estats Units, va decidir seguir aquell cotxe, va veure el que estava passant, va aconseguir aturar en David Carpenter i el va detenir. Hi ha una altra versió, que no sé, creieu-vos la que vulgueu, que diu que aquesta dona, la Lois, anava pel carrer i en David, de cop i volta, se la va trobar, la va apunyalar una mà, quan la noia del mal va caure a terra, li va començar a donar cops de martell al cap, i aquí va ser quan passava aquest policia militar per allà, i doncs el va retenir, el va aconseguir detenir-lo fins que arribés la policia, i en les dues versions, això sí que encaixa, en David Carpenter va ser detingut i condemnat a 14 anys de presó per intent de segrest,
per intent de violació i per intent d'assassinat, arribant a justificar... Carai. Però el senyor va justificar... Sí, ja s'acaba el cas aquí, no, no? no s'acaba res aquí. Home, 14 anys de presó? Quants anys tenia aquest senyor ja? Però si són molts. Sí, però ja veurem el que compleix. I a part haurà pres alguna cosa en aquests 14 anys de presó, no? Perquè ell diu que la culpa no era seva, sinó que la culpa era de que feia un any que s'havia estrenat la pel·lícula de Psicosis, que l'havia vist i que, clar, se li havia anat d'olla, perquè la pel·lícula l'havia influït molt i que era culpa de Psicosis. Però és que la pel·lícula, a part d'ell, l'han vist milions de persones i no... Ja. O sigui, Psicosis com a inspiració per anar a atacar a la senyora aquesta. Sí. Molt bé. Sí. Llavors, va a la presó o no? Va a la presó, però surt en llibertat l'any 1969, compleix uns 7 anys de presó, 7-8 anys de presó, es torna a casar amb una altra noia anomenada Helen, però pocs dies després de casar-se i de sortir en llibertat, torna a cometre crims. Aquesta vegada en comet 3, que és un robatori, un segrest i una violació, pel qual torna a ser detingut i torna a passar 7 anys a la presó. Val. I quina pel·lícula ha vist aquesta vegada? Aquí no he vist cap pel·lícula, bueno, potser sí que he vist alguna pel·lícula, però no fica després de cap pel·lícula. El que sí que són curiosos són la manera en la que comet aquests 3 actes. El primer, la violació la comet després de patir un petit accident de trànsit en cotxe contra una noia. Saps, quan t'estrelles amb el cotxe, bueno, quan fas un petit xoque, no? Això que s'usa a discutir qui té la culpa. La gent normal, doncs clar, fa els papers, no? Sí, i la gent una miqueta menys normal surt a discutir que la culpa és teva, burro, que no has vist a l'estop, aquestes coses, no? Sí. Doncs bueno, això va passar, bàsicament, el senyor Carpenter i aquesta noia van començar-se a discutir. En un moment de la discussió, ell es va enfadar, va empènyer la noia, la va colpejar, la va tirar a terra, la va violar i després la va apunyalar amb una espàtula que portaven al cotxe. Així. Un moment. Una espàtula, O sigui, aquí no hi havia part amistoso, pel que veig. No. Val. I una espàtula, com apunyales amb una espàtula? L'espàtula, entenc que és allò per girar les... Sí, però suposo que hi ha metàl·lica i li va clavar. Sí. Clar, no crec que hi hagués d'aquelles de plàstic que hi ha ara, seria metàl·lica. Però aviam, com a arma, clar, que és una arma blanca, no com a arma no l'havia vist mai, una espàtula. Ja, bueno... Però què, però la mata? No, la faré, o sigui, l'agraeix sexualment, l'apunyala amb una espàtula, no l'arriba a matar, com a mínim no he trobat que l'arribés a matar, per sort, però bueno, l'agradeix. El segon atac que comet ho fa contra una noia de 19 anys, que l'atraca amb un ganivet de caça, i el tercer és el més estrany, perquè aquí entra a casa d'una noia que es deia Lucille Davis, que tenia 45 anys, que vivia a la ciutat de Modesto, la va lligar, li va agafar les claus del cotxe, després la va segrestar amb ella i amb un fill petit que tenia 16 mesos, els va pujar dins del cotxe, se'ls va dur fins a una ciutat que es diu Angel Camp, i quan va arribar allà, va agafar, els va fer fora del cotxe i es va pirar. I els va deixar tirats en aquella ciutat. Clar, òbviament, totes aquestes víctimes van denunciar les agressions i quan la policia va poder donar amb ell i van registrar el cotxe, van trobar el ganivet del segon atac i com hem dit, el van tornar a detenir, va tornar a anar a la presó, aquesta vegada, doncs, per 7 anys més. No acabo de veure quin sentit té tot plegat, però bueno, suposo que després de 7 anys més sí que aprèn, no? I diu, bueno, ja prou d'aquesta vida, perquè s'ha tornat a casar aquest senyor, suposo que la senyora... Aviam, la segona dona sí que ha de saber d'alguna manera que aquest home ha estat 7 anys a la presó, no? O tampoc? Home, quan està casat amb ell ja sí, quan el tanquen perquè està casat amb ell, jo entenc que la dona ja ho sap. Abans, prèviament, potser pot dir que no sabia res. Però el curiós és això, no és això de la dona, sinó que recorda que ara mateix estem a principi de l'any 70 del segle XX, a la bahia de San Francisco, Califòrnia. És que no ha començat el cas encara, perquè ja he dit principis dels 80, Això és la prèvia. En aquella època, recordes, a principis dels 70, a San Francisco hi havia un assassí en sèrie per allà donant voltes. Home, hi havia molts, però hi havia un molt famós, que no sabem qui és. Bueno, ara diuen que sí, però no sabem qui és. L'assassí del Zodíac. Exacte, estava l'assassí del Zodíac per allà, no? I clar, l'assassí del Zodíac, diguem que tenia tota l'atenció mediàtica, no tenia que aquest quinqui allà apunyalant noies amb espàtules, ningú li feia cas. Aquest és un loser, no?, de segona divisió, aquest. Clar, i ell es veia així, i per tant, quan va entrar a la presó, per intentar tenir, diguem, impacte mediàtic, va començar a referir-se a ell mateix com a Zodiac, es feia dir Zodiac. I clar, els altres recurs van dir, hòstia, a veure si aquest senyor és l'assassí del Zodíac, no? Fins i tot la policia va dir, hòstia, a veure si aquest senyor serà veritablement l'assassí del Zodíac. Podia ser-ho. Però quan van comparar els tempos,
i van comparar els assassinats que havia dut a l'assassí del Zodíac i el temps que aquest senyor havia estat entrant i sortint a la presó, van veure que no encaixava i que, òbviament, això de ser l'assassí del Zodíac era mentida, s'ho havia inventat i que no. Bàsicament va ser un recurs per potser guanyar-se el respecte dins de la presó o intentar guanyar una miqueta de fama. Tot i que s'ha de dir que a la presó aquest senyor no es va comportar de manera tranquil·la, perquè es va acabar fugant, va robar un cotxe i va segrestar a una persona per poder dur a terme la fuga, tot i que després va ser, al cap de 2 setmanes va tornar a ser empresonat. Això li va valer que augmentés la seva pena i diferents canvis de presó, perquè primer va estar tancat a la presó de l'estat de Folsom, després va ser enviat a la presó de San Quintín, a l'any 1972 aproximadament, després va tornar a Folsom, i aquí és on es lliuraria una mica d'aquesta condemna que li havien posat, perquè després de que un psicòleg el veiés, és enviat al Centre Mèdic de Califòrnia, perquè bàsicament li fan un informe psiquiàtric i l'identifiquen amb un trastorn de la personalitat antisocial, i el descriuen com, bàsicament, un home que és un manipulador i un mentider patològic, però que té un coeficient intel·lectual de 125, per tant, que era una persona bastant intel·ligent. I amb el problema de que aquest home, bàsicament, no es podia rehabilitar, i, bàsicament, el que feia a la presó era aprendre per saber què volia que els psiquiatres diguessin, perquè així veiessin que no estava xalat, que no tornaria a cometre crims, que es rehabilitaria i que, per tant, doncs, el deixessin en llibertat. Bàsicament el descriuen com un home que el que feia era, quan estava a la presó, estava polint les seves habilitats per tornar a enganyar el sistema i tornar a sortir en llibertat. I saps què passa el 2 de maig de 1979? No ho sé gens. Que surt en llibertat. No. O sigui, aconsegueix, tot tenir un informe dels psiquiatres, psicòlegs, psiquiatres, dient que aquest senyor estava xalat i el que feia era enganyar tothom per fer veure que no estava xalat i que no tornaria a cometre crims, se'l creuen i el deixen lliure. I aquí és on comença la història del nostre assassí del sender, perquè és on comença a atacar. O sigui, comença aquí el programa. Comença aquí el programa, després tot el que hem vist ara és... portem. Sí. Ostres. Aquí és on comencen els crims... perquè sí. ens hem de posar, Sí, perquè ja no tenim temps. Aquí, diguem, és on comencen els crims més salvatges, perquè aquí, bàsicament, el que comença és a violar noies de manera molt cruel i després assassinar-les. I assassinar-les totes de maneres molt diferents. En algunes les apunyala gairebé fins a la mutilació, en altres les executa, o sigui, les dispara per l'esquena com si hagués a treure una execució, i a d'altres les escanya. I fes-te una idea de lo greu que va ser els crims que va cometre aquest senyor durant aquests gairebé 3 anys, perquè comença a cometre delictes a l'any 79 i acaba a l'any 81, que és quan és detingut, que a les rutes per senderistes de l'àrea de la Bahia de San Francisco, els xèrifs de cada comtat van començar a col·locar cartells amb missatges que deia, sobretot a les dones, no camineu soles. Bàsicament, advertint, això com ara a Barcelona, que no es pot anar a Collserola perquè hi ha el senglar aquest radioactiu, doncs el mateix, però amb un tarat allà a San Francisco. O sigui, hi havia com una zona d'exclusió del boig aquest, sí. On no pots... Sí, del boig aquest de... Sí. Perquè, esclar, ojo, que per aquí actua aquest personatge, no hi aneu... o no hi aneu soles. Exacte. Bàsicament, perquè aquest senyor tenia un modus operandi molt clar, que era molt simple. O sigui, aquest home anava a diferents camins, diferents senders, diferents camins de muntanya, no?, per on passava gent passejant, que estaven normalment apartats, s'amagava entre els arbres i quan veia una noia que anava sola, doncs l'atacava. Tu quan vas pel bosc no t'esperes que et surti un xalat i t'ataqui. Per tant, diguem que vas amb la defensa de les baixes. No vas previngut. Doncs aquest senyor, entre els anys 79 i l'any 81, és el que va fer i així es va convertir, diguem, en l'assassí del sender o l'assassí dels camins. Si vols anem a explicar... Ja no pots estar tranquil ni caminant per la muntanya. Pel bosc. Bueno, és als Estats Units, Bueno, és que esclar, als Estats Units no pots estar tranquil enlloc. Sí. No pots estar tranquil. Ja, si és que ja presideix un xalat... No pots estar tranquil ni a Venezuela, saps? Perquè... Sí, exacte. Ni a Venezuela pots estar tranquil, sí. En fi. Doncs bé, anem pel primer crim. El primer crim realment com a assassí del sender o assassí del camí és el 20 d'agost de l'any 1979, quan Edna Kane, una excursionista, una noia que era excursionista i era experimentada, tenia uns 44 anys, va ser trobada assassinada en una ruta de senderismes a la muntanya de Tamalpais. Aquesta noia la troben amb la roba treta i amb un tret al cap. 2 mesos després troben a Mary Frances Bennett, una altra noia de 23 anys, en les mateixes circumstàncies, i igual, en una muntanya aquesta de Tamalpais, igual, agredida sexualment i assassinada. El 21 d'octubre, David Carpenter, de moment no sabem què és ell, però òbviament sabem què és ell, torna a atacar a una altra noia que es deia Mary Frances Bennett. Aquesta estava fent running, estava corrent pel bosc, la va agafar, la va arrossegar fins a uns arbustos, va intentar violar-la i quan aquesta es va resistir, el que va fer va ser apunyalar-la 25 vegades a l'esquena, a la gola, als pits i a l'angonal.
I tot això, clar, aviam, suposo que, esclar, les noies devien tenir família i suposo que la família devia saber que estàvem passejant pel bosc i, per tant, perquè, esclar, els enterra o els deixa per allà? No, les deixava normalment agafava, les agradia, o sigui, les portava a un lloc apartat fora del camí, les agradia i les deixava allà. I clar, altres excursionistes que passaven per allà, doncs les acabaven veient. Per exemple, en aquesta noia la van trobar uns autostopistes que estaven fent autostop per la zona, que van veure que hi havia un raig de sang, un marge de sang pel camí, van seguir i se la van trobar. Ells sempre l'acabaven trobant perquè no les amagaven o no, les matava i se n'anava. O sigui, diguem que no tenia cura en els crims. O sigui, com que estava sol en el bosc... Sí, i la policia suposo que devia pensar ojo que tenim aquest assassí d'això i anem a investigar qui és, perquè no devien pensar que era en David Carpenter, no? Perquè no havia deixat pistes abans de que podia ser ell. Fins al moment no, perquè tot i que el senyor sí que era una miqueta delinqüent, bastant delinqüent, de moment, diguem, havia agredit però no havia matat de manera tan brutal. Havia atacat a una noia, el més bèstia, atacar una noia amb una espàtula, a part de violar-la, però no havia mostrat brutalitat a l'hora de matar. I per tant, sí que saben, la policia sí que creu que hi ha un assassí segurament serial, perquè ja portem 3 víctimes i ja podem pensar si serial. Bueno, i han fet la zona d'exclusió No, la zona d'exclusió la fan després, O sigui, la zona d'exclusió la fan quan encara no l'han fet. No, encara no. Quan porta 4 o 5 víctimes, llavors ja sí. Ara hem anat 2. Porta 3. La quarta víctima és Barbara Ann Watts, una noia de 23 anys que, igual, mentre està fent senderisme per la mateixa muntanya, pel mont Tamalpais, és apunyalada fins a la mort i igual el seu cos és trobat uns dies després. La diferència d'aquesta noia és que aquí sí que trobem algunes pistes, perquè el senyor Carpenter es deixa un ganivet de carnisser, i és amb el que comet el crim, i perd unes ulleres. I unes ulleres que són identificades per la policia com un tipus d'ulleres que només es donava als presos que havien estat en una presó federal. Per tant, diuen, ojo, el tio sí és. Un moment. És a dir, hi ha presons federals als Estats Units que regalen ulleres personalitzades, si el senyor... com a la Renfe regalaven els auriculars. Encara els regalen. Ara els d'anar a buscar, a la Renfe, ja no te'ls donen al seient. Ja no te'ls venen a portar? Ho vaig descobrir l'altre dia. Vas al bar i hi ha una caixeta amb cascos, amb auriculars. Ho vaig descobrir l'altre dia. O sigui, i te regalen ulleres. O sigui, si necessitaves ulleres a la presó, òbviament no et podien portar a l'oculista. I entenc, no he buscat, però ho entenc jo, que hi havia, diguem, un model d'ulleres el mateix a totes les presons, específic, una muntura específica que tenien tots els reclusos. I era aquesta la que van trobar. Per tant, la policia va dir, hòstia, si té aquestes ulleres que només es donen a gent que ha estat en presons federals, doncs aquest senyor segurament ha estat a la presó. I aquí és on comencen a tancar el segle. Podem delimitar molt el nombre de persones que poden ser. Clar, però poden ser moltes persones. Per tant, comencen a tancar el segle, però diguem que el David Carpenter encara no és sospitós. Perquè, bueno, a la presó ha entrat i ha sortit molta gent i molta gent ha comès crims molt xungos. S'ha de dir que aquest senyor, per al crim aquest que hem explicat, el de la Barbara Ann Watts, seria acusat anys després, perquè l'any 1981 és quan es jutja. Sí que hi ha proves que potser ha estat ell l'assassí, però són proves circumstancials, i no és fins l'any 2010 que és declarat culpable d'aquest crim per una mostra d'ADN que s'aconsegueix trobar. O sigui, el senyor ja veurem que va sumant crims a mesura que passen els anys. Un altre crim que comet és el 14 d'octubre de l'any 1980 a la mateixa muntanya, on va assaltar, violar i matar aquesta vegada a trets, perquè clar, havia perdut el ganivet perquè se l'havia deixat amb l'altra víctima, a una noia que es deia Ann Evelyn Alderson. I poc després, el 28 de novembre, assassina ara 2 noies, una que es diu Diane Mary O'Connell, que va desaparèixer també mentre feia senderisme, i quan troben aquesta noia, troben al costat del seu cos el cos d'una altra noia que es deia Shauna May, que havia estat assassinada de la mateixa manera i a la mateixa zona. Per tant, a principis de desembre ja tenim que aquest senyor ha comès 6 crims, tots més o menys igual, en una zona, diguem, de muntanya, tots crims basats en violència sexual i després violència física, i on es nota, segons els experts en la policia, que ha infligit, sobretot, molta tortura física, però també psicològica a les víctimes, i sobretot que es notava que aquestes havien patit fins que havien demanat clemència. Per tant, que aquell patró que hem explicat al principi, d'aquell se sentia segur, se sentia fort, quan feia passar-ho malament a les altres persones, tot i ser encara ja gran, el continua aplicant. Val, i a partir d'aquí suposo que el tio deu frenar, no? Perquè el tio se sent important o com va això? Bé, jo crec que ell té un problema, que això és deducció meva, Jo crec que ell se sent segur quan comet crims, però jo crec que deu veure que potser matar no està bé, i el que fa és, decideix trucar. Diu, trucar aquí. Doncs primer truca al xèrif, truca a la policia. Clar.
El psicòleg. Sí, trucar a la policia, el psicòleg potser tenia que haver trucat al psicòleg, però el que fa és trucar a la policia, i el que fa, això és l'any 1980, i el que truca i diu, hola, que sóc l'assassí d'aquí del sender, no? L'assassí del camí, i, bueno, que tinc un problema, no? Que mato gent. A part de trucar al xèrif i explicar això, també truca a la televisió. Truca a la tele i diu, hola, sóc l'assassí. Per què a la televisió? Què? Hem dit que abans s'ha fet ara? passar per l'assassí del Zodíac, per tant, podem imaginar per què, no? Per donar-se cas, perquè la gent li faci cas. Vale, vol casito, el senyor. Clar, ell quan truca a la policia i a la televisió diu que ell és l'assassí aquest del sender i que està disposat a rendir-se i això, i a deixar de matar, i que vol que el detinguin. Però clar, quan la policia diu, vale, doncs digue'ns on estàs, el tio penja i no rendeix. Però no només això, sinó que es veu que el tio en 2 dies realitza 14 trucades dient això, tant a la policia com a la tele, dient, ei, que sóc jo, que m'heu de detenir, Però, clar, no donava més pistes perquè el detinguessin. Aquí la policia el que va fer va començar a obrir la investigació, va començar a mirar trets comuns, va identificar fins a 150 sospitosos, fins i tot algun va acabar a la presó, tot i ser innocent, però cap va donar amb David Carpenter. Per tant, ell va continuar, bueno, ja que no me detenen, doncs continuo amb el meu. No? Va ser una mica intel·ligent i el que va fer va ser canviar de zona. Es va desplaçar unes 90 milles d'on matava i se'n va anar cap a un altre parc natural, i aquí diguem que és un comet ja als seus últims crims. Estem al març de l'any 1981 i aquí es troba amb una parella, ja no és una dona sola, sinó és una noia amb la seva parella, una noia que es deia Ellie Marie Hansen i un noi que es deia Stephen Russell Hertel, que són 2 estudiants de la Universitat de Califòrnia que estan caminant per això, fent senderisme. En Carpenter el que fa és el modus operandi de sempre, s'amaga, quan veu a la parella treu una pistola, els apunta, els ordena que se'n vagin del camí, intenta agredir sexualment a la noia, però aquesta el que fa és resistir-se, llavors el que fa és disparar-li un tret. Quan el noi va a atacar-ho, a defensar-se, també li dispara al coll, es pensa que els ha matat tots 2, però no, només ha matat a la noia, i el noi podem dir que sobreviu. I això que serà un problema pel nostre protagonista d'avui. Per què? Perquè la policia fins ara, amb les pistes que tenia, perquè ningú l'havia identificat, i les poques pistes que tenia, pensaven que aquest home era un home blanc, jove, que tindria entre 20 i 30 anys, que tindria els cabells castanys, o sigui, podem dir un home qualsevol, no? Un home de 20-30 anys qualsevol, no? Perquè un home blanc de 20-30 anys, jove, amb els cabells castanys, podria ser qualsevol. Si surts al carrer te'n trobes 50 en 10 metres. I tant. No, però clar, la descripció d'aquest noi va ser molt concreta i el va definir com un home de 50 anys, de moment aquí ja fallo, molt alt, perquè media gairebé 1,80 m, que era calb o que tenia moltes entrades, que portava ulleres. Fins ara podria ser jo, Sí, jo no pel 1,80 m i els 50 anys, però per l'altre... Bueno, jo pels 50 anys no, però pel 1,80 m jo faig 1,81 m. Clar, sí. O sigui... Mireu fotos d'aquest senyor, perquè moltes entrades no, era directament calborota amb les patilles molt llargues. I que vestia... No, soc jo, vestia un anorac, que a l'època jo crec que estaria de moda això, però ara jo crec que no. Un anorac taronja i groc amb unes lletres escrites. Unes lletres grans escrites. Perquè jo no em posaria mai aquests colors a sobre. No, jo crec, te'n recordes el Jonky Chandals aquells que hi havia abans, als anys 90? Sí, potser era això. Clar, bueno, doncs sí me'n vaig posar. Bueno, me'ls posava la meva mare. T'obligaven. Jo avui en dia no em posaria aquests colors combinats a sobre. No. Clar, doncs, a partir de la descripció que aquest noi va fer, diguem que la policia ja té un rang més acurat per començar a investigar el crim. Però no arriben a temps perquè el 2 de maig, aquí el senyor Carpenter va assassinar la seva última víctima, que és una noia de 20 anys, anomenada Hate Roxanne Skanks, que, ojo, era una companya de feina seva a la impremta on estava treballant en aquell moment. Home, i anava fent senderisme? No, en aquest cas la noia, o sigui, aquí és més complicat, perquè es veu que treballaven junts a la mateixa impremta, i la noia ja havia definit en Carpenter, li havia dit a la seva parella que tenia un company de feina, que era en David Carpenter, que tenia un comportament una miqueta fastigós amb ella. Que hem de recordar que estem als anys 80 i 90. Ja, un babós d'aquells, sí. No? I en aquella època, sí, anys 80, ser un babós a la feina era dolent, perquè com ho és ara, però potser no estava estigmatitzat. I podia ser un guarro que anés tocant a les noies i, bueno, la noia s'enfadava, però no li passava res. Però la noia sí que ho va explicar a la seva parella. Però clar, el problema va ser quan la noia va desaparèixer. Quan la noia va desaparèixer, la seva parella va anar a la policia i va dir, vigileu, perquè ella em va dir que, bueno, 2 coses. Primer, em va dir que tenia un company de feina que era un guarro i un babós, però és que resulta que aquest company de feina
li va dir a la meva xicota el dia que va desaparèixer que l'acompanyés perquè ella es volia comprar un cotxe. Ell tenia un cotxe de segona mà que volia vendre i que si volgués, li ensenyava el cotxe i així a veure si li volia comprar. I resulta que la noia va fer això, tot i que era un guarro i un babós, se'n va enfiar d'ell, el va acompanyar a veure aquest cotxe, però resulta que el senyor Carpenter no volia vendre-li cap cotxe, sinó el que va fer quan va estar soles amb aquesta noia, la va agredir sexualment i després li va disparar un tret i la va assassinar. I així va ser trobada la noia. Li va acabar venent la moto, doncs. Sí, podríem dir que sí. Clar, a partir d'aquí, diguem que la policia ja tenia un nom. Tenia un nom i una descripció física. Juntar les dues coses van dir, ojo, pues, sí, David Carpenter, a més coincideix amb aquest paio, és un tio que té antecedents criminals d'índole sexual. És més, un casquet de bala que es va trobar a una de les escenes del crim coincidia amb una bala, amb una pistola que tenia registrada al seu nom, i el cotxe que ell conduïa, que era un cotxe de color vermell, havia estat vist en algunes escenes del crim, però de manera fortuïta. Van començar a lligar caps. Encaixa, doncs. Exacte, van començar a lligar caps. És més, quan tenien la foto real, el noi que l'Stephen Russell va anar a veure si l'identificava i el va identificar per la foto i, per tant, doncs, blanco i en botella, com diuen, no? I clar, el més greu va ser quan la policia va anar a casa d'aquest senyor, de David Carpenter, la va registrar i saps què van trobar? Home, si segueix el cànon típic dels assassins en sèrie, ha de guardar alguna merda de cada noia assassinada, no? Podem dir que sí, però no, perquè van trobar una guia de camins de Califòrnia on les pàgines que corresponien a les zones on ell havia comès un crim estaven marcades amb un clip. És que sempre... No pots matar... No pots matar i amagar-te, no, has de matar i m'ho guardo per si no me'n recordo on havia comès el crim, saps? Bueno, ja. Clar, amb tot això, el van detenir, el 31 de juliol de 1981 va ser detingut i 3 anys després es va dur a terme el judici. Primer va ser jutjat a Los Angeles, on ell va dir que era innocent, que ell no havia fet res, que com podien pensar que ell podia cometre crims així. Igualment, va ser condemnat per 5 casos d'assassinat en primer grau, també per 2 intents de violació, i va ser condemnat a la pena de mort a la cambra de gas. A l'any 88 va ser jutjat pels altres crims que li quedaven pendent, en aquest cas va ser jutjat a San Diego, i igual, va ser condemnat a pena de mort. Per tant, podem dir que el nostre protagonista va ser condemnat a 2 penes de mort, o sigui, va ser executat 2 vegades. Bueno, suposo que no, però... Bueno, no, quan va ser executat al final i com? No va ser executat cap vegada, podem dir. No? No. Home, li foten 2 i no li executen cap. I una, el senyor Carpenter va començar a presentar recursos, i actualment, perquè aquest senyor encara és viu, o sigui, estem a maig de 2026 i encara és viu, deu tenir uns 96 anys, 95, 96 anys, ha de fer 96 anys. No pot ser. Aquest home es troba al corredor de la mort de la presó de San Quintín a l'espera de que l'executin, que jo suposo que ja no l'executaran. Però si al final es morirà sol. Sí. És més, té el trist honor de ser el pres de major edat que està condemnat a la pena capital i encara està a l'espera de... Què dius? Sí. Bueno, però això és perquè no ho volen fer, no? Perquè si no, ja ho haguessin fet. Jo crec que als Estats Units ja arriba un punt en què... Clar, a mi em sembla que a Califòrnia, això ens ho digui algun oient, a Califòrnia actualment ja no es duen a terme execucions, ja no s'executa ningú. Per això. Per tant, bueno, i que tampoc o sigui, no s'ha eliminat formalment, però de facto sí. A la pràctica, sí, de facto no es fan execucions. Bueno, encara és viu, 90 i tants anys. Encara és viu, sí. Que clar, ja està. L'any 30, home, 90, sí. 90, a punt de fer 96. Sí. El maig farà 96 anys. Per tant, porta a la presó, des de l'any 83 fins a l'any, fins ara, actualment. 40 i escaig anys a la presó, més el que ja havia estat. 7 i 7, 14, és a dir, aquest senyor s'ha passat 54 anys de la seva vida a la presó, o sigui, més de la meitat de la seva vida a la presó, aquest senyor. I quan sortia la liava. Però escolta'm, que segueixi viu i hagi passat tants anys a la presó, quasi millor que no pas haver-lo executat, Perquè així el tio sap el que... Bueno, espero que ara n'hagi après, almenys. Jo crec que no. Que aquest senyor, com deien, té una personalitat manipuladora i, per tant... Vols dir que si sortís tornaria... Home, no ho crec, 96 anys no crec que estigui per anar a senderos a buscar gent, però que la liaria, segur. Bueno. Déu-n'hi-do, doncs ja estarem al tanto d'aquest senyor i si algun dia, doncs, s'autoexecuta, ja ho comentarem en el programa. Molt bé. Doncs escolta'm, no sé si tens alguna cosa més a afegir. Bueno, sí que tens coses a afegir, però les afegiràs en el... Ara mateix. Les afegiràs en el següent bloc del programa, que és el que tractem, el que normalment vens tu a explicar-nos
les teves històries de la cultura popular, els comentaris i totes aquestes coses, però com que ja estàs aquí, seria tonteria tornar-te a saludar. Sí. Si vols ho faig, però, No, bueno, no cal, no si cal. et sembla bé, va. Doncs escolta'm, si et sembla bé, el que podem fer és començar explicant persones d'on era aquest senyor? San Francisco, exactament? San Francisco capital. De San Francisco capital. Sí. Molt bé, doncs no sé si hem parlat de persones de San Francisco en algun programa anterior. Famosos de San Francisco, és probable que sí. Capital em sembla que no, però Doncs som-hi, va. podem parlar... Podem conèixer gent de San Francisco. N'hi ha molts, N'hi ha molts, i us he ficat només els famosos que coneix tothom segur. Perquè, clar, si no, aquí estaríem 3 dies dient famosos, vale? Comencem per actors i actrius. Aquí els coneixeu a tots, segur. Alicia Silverstone, sí? La de les rodes. Què vols dir, de les rodes? No la conec. Si no la coneixeu per les seves pel·lícules, segurament la coneixereu pels videoclips de Crazy Amazing i Crying dels Aerosmith. D'aquell videoclip que sortia una noia morena i una rosa. La rosa era Alicia Silverstone i la morena era Liv Tyler, que era la filla del cantant de Steven Tyler, que és també Senyor de los Anillos, sí, Arwen. Sí. Vale, doncs l'altre. Sí, l'altre. Un altre actor, Rod Schneider, Danny Glover, Bruce Lee, nascut a San Francisco. Bruce Lee, que sempre ha pensat que havia nascut a Pequín, aquest senyor. No, Bruce Lee és americà, l'únic que, bueno, d'origen xinès, però americà. És més, va néixer a l'hospital xinès de San Francisco. A San Francisco es veu que hi ha un hospital xinès, però bueno, americà. Clint Eastwood, també és de San Francisco, i ojo un Clint Eastwood. Que ara és viu, també, de la mateixa quinta que el nostre assassí d'avui, va néixer al mateix any i al mateix mes que el nostre protagonista d'avui. És més, Clint Eastwood és una miqueta més petit, va néixer el 31 de maig, i el nostre protagonista hem dit que havia nascut el 6 de maig, crec. Per tant, bueno, Clint Eastwood que duri molts anys, s'ha de dir. Podríem haver anat a classe junts. Potser sí. Aquest no, potser Clint Eastwood se'n reia d'ell per tartamut i això va passar el que va passar. Poder sí. No sé. I Poder són la mateixa persona. No ho crec, perquè Clint Eastwood no està a la presó. És veritat. I una altra persona que és bastant famosa, sí, i també passa per aquest programa, O.J. Simpson, també és de San Francisco. Sí. Una altra persona molt famosa que segurament tothom coneix i que segurament teniu un aparell seu o que ha inventat ell o que ha influenciat ell, Steve Jobs, fundador d'Apple, totes aquestes històries, la cantant i líder de la banda de música grunge Hall, la Courtney Love, dona de Kurt Cobain, líder de Nirvana, i el guitarrista de Metallica, Kirk Hammett, podríem dir el meu guitarrista favorit, també és de San Francisco. I ja. Famosos, sí. Bueno, famosos top, tots. Vale. Tots. I la Sabrina? Quina Sabrina? La Sabrina Carpenter, la neboda de... Bueno, potser parlem de Sabrina Carpenter. No t'avancis als aconteixements. No t'avancis als aconteixements. Val. Doncs comentats els famosos de San Francisco, ara toca comentaris, no? Comentaris, que tenim pocs, aquesta setmana en tenim 2. No entenc. Que tenim la gent de vacances o què? Segurament, sí, perquè... La gent cosint trajes de carnaval. Suposo, l'amic Rubén Rodríguez ens ha fet la intro, per tant no ens ha fet comentari, i tenim 2 comentaris. Comencem per un anònim que ens diu que el vaixell de la setmana passada on anava l'assassí de la Virna, te'n recordes, aquell de Groenlàndia? Sí. Nosaltres vam dir que va tornar a port, no? I que allà... nosaltres no, ho va dir en Joan, Joan va dir que va tornar a port i tal, i que quan van arribar a port van detenir el pàjaro aquest, no? No me'n recordo com, no sé com es deia el senyor aquell. Bueno, jo tampoc. Es deia Thomas o alguna cosa així. Doncs ells ens diu que no, que realment van ser els agents especials que van anar amb un helicòpter fins a alta mar, van apuntar el vaixell, van detenir el Thomas i el seu amic, que em sembla que es deia Nicola o alguna cosa així, i de propina van emportar 23 quilos de hachís, que això sí que ho vam explicar. Que jo ho he estat buscant, hi ha diferents versions, hi ha una que diu, hi ha moltes que diu el que va dir el nostre comentador anònim, hi ha algunes que diu el que va dir en Joan. Saps què? Jo me crec el que diu el nostre comentarista anònim, perquè... Sí, jo també. Ja li fotrem estir a l'orelles a en Joan. Tot i que poder no tant, perquè si realment les fonts que ell ha buscat diuen allò, doncs clar... Però bueno, s'han de verificar les fonts. Però esclar, les fonts islandeses, vés a saber tu. Clar. Potser no ho vam entendre bé, també. Aquí tenim diaris en els quals confies, no? Sí. Jo què sé... No, que segurament a l'hora de fer la traducció, perquè, a veure, bàsicament, si tu vas a la font, vas al traductor del Google, potser la traducció es va fer malament. Poder ser. Bueno, però m'agrada que els nostres oients esmenin coses, perquè aquest és un programa de qualitat i de rigor, i aquí, si hom s'equivoca, no passa res. Sempre hi ha algú altre que corregeix i ho comentem. Vale, l'altre comentari, en Fragant, que ens diu: a Moscou, ahir i avui estàvem a mínimes de menys 24 graus i a màximes de menys 18 i menys 15. Veniu sense por, que xalarem. Sí, entenc que viu a Moscou i ens diu que hi anem.
Mira... Jo només per això de mínimes de menys 24 i la màxima menys 15, jo no vinc. Sí, exacte. Jo prefereixo anar a 7 cases, Queda més Sí. a prop. I també fa més estarà caloreta. amb menys 15, potser. Bueno, poder no. No crec. I a part, Rússia... Mira, Rússia te diré que és un país que a mi no m'ha cridat mai especialment l'atenció, no sé per què, i ara podem... Home, l'estepa russa, ojo, Però si és per anar amb el nostre amic i xalar, Home, i llavors sí. doncs escolta'm, si cal es va a Moscou, Això sí que parlem Cap amb el problema. Putin i que, a veure, que somos compañeros, Sí, sí, bueno, no sé quin contacte té amb Putin. Bueno, no sé, però dir, tu, Vladimir, cal. calma, Vladi, col·legui. Tranqui, tranqui. Va, porta'm amb aquests nanos que tenen un programa d'èxit. Exacte. Bé, en fi, Va. i parlen de gent com tu. Exacte. Això millor que no li digui. criminals. Això no millor que no li digui. No, Va, millor. el company, en Fragant, ens continua dient molt bon episodi, el de la setmana passada, i molt interessant que seguiu eixamplant els horitzons geogràfics del programa. Per cert, el ChatGPT s'ha marcat un en castellano llegaríais a más gente. Sí, perquè ens ho va dir. Sí. Però no. Escolta'm, no és el nostre objectiu arribar a més gent. El nostre objectiu Bueno, sí, però més gent catalana. Passar-ho bé, explicar cosetes i contribuir en la nostra llengua. Això va arribar més gent catalana. Tot l'altre està de més. Escolta'm, aquí tots tenim feina i tots ja estem ben servits, per tant no necessitem arribar a més gent. No, sí que I necessitem arribar més si gent. uns vol escoltar... No si diguis algú això vol perquè sí que escoltar- necessitem arribar més gent. Bueno, sí, però vull dir, no cal trair la nostra no, això no, llengua això per arribar a més gent. I te diré una cosa, ens escolta gent de Burgos, ens escolta gent de Galícia, ens escolta gent de Sud-amèrica. Per tant, qui vol, pot. Sí. Cap problema. Sí. Anem per apartat cultural. Comencem, com sempre, pels llibres, i aquí tenim alguns, us comentaré 2, crec, que el primer es diu The Trailside Killer, David Carpenter, que això seria pues, l'assassino del sendero, l'assassí del sender, que bàsicament és un llibre que només està publicat en anglès, que el que fa, doncs, ens explica la vida, els crims, la trajectòria, la investigació i l'impacte cultural que aquest senyor va tenir doncs, al San Francisco de l'època. Bàsicament el que hem fet nosaltres, però en llibre. Cosa que me diu que potser nosaltres també hauríem d'escriure un llibre explicant coses. No? Doncs jo això ho he pensat. Jo no sé si la gent el moltes compraria. vegades. Si ens dieu, sí, el comprarem, potser el fem. Home, és que jo crec que tot bon podcast té el seu llibre, Sí, menys el nostre. I clar, nosaltres no, i això que seria xulo, Sí, potser sí. Bueno, no ho sé. Però, ostres, però s'ha d'escriure, Hem de mirar-lo. Ja, això és això que fa mandra. Ja Però bueno, costa escriure les intros. ja. Que no la fas ni tu, perquè la mana a fer la gent. Imagina. Exacte, sí. Un altre llibre sobre el cas es diu La dama durmiente, los asesinatos en el sendero sobre el Golden Gate. I bàsicament el que fa també és narrar de manera força detallada els crims del nostre protagonista d'avui, i a més, com és lògic, David Carpenter apareix en una sèrie de llibres d'aquests que parlen sobre assassins en sèrie que hi ha hagut sobre la història, en concret amb un que es diu Els arxius de l'assassí en sèrie, qui, què, on, com i per què dels assassins més terrorífics del món. Who, he, how, home. Sí, que seria, en anglès és així, sí. Si passem al terreny audiovisual, no tenim pel·lícules sobre aquest senyor, però sí que tenim diferents programes sobre assassinats en sèrie, sèries documentals sobre True Crime. El primer es diu Born to Kill, i en el capítol 11 de la segona temporada, que es va estrenar l'any 2014, tenim el capítol que es diu David Carpenter, The Trailside Killer. I també una altra sèrie documental que es diu The New Detectives, que en el capítol 8 de la quarta temporada, en un capítol que es diu Body Count, també parlen sobre el paio aquest, d'en David Carpenter. I ara, si et sembla, acabem amb música. Va. Perquè tu abans has parlat de qui has dit? De la Sabrina, Sabina Carpenter. de la Sabrina Carpenter. Saps com es deia el seu pare? El pare de la Sabrina Carpenter. No David. em digues que es deia David Carpenter. David Carpenter? Sí. I no era ell. No, Perquè, esclar, òbviament. perquè Aquí se'l savi, hem fet una pausa dramàtica per donar-li aquí emoció a la cosa, però no, òbviament no era ell. David, el pare de Sabrina Carpenter, un home que es deia David Carpenter, era actor, va aparèixer a pel·lícules com Entre copes o Jo soy Sam, protagonitzada per Sean Penn i Michael Que és ben Pfeiffer. mort. Sí, va morir el 2008, un senyor que no tenia cap vincle amb aquest paio d'avui, no tenia cap carrera criminal, a part de, fer pel·lícules que et podien agradar més o agradar menys, i això, ser el pare de Sabrina Carpenter. Si et sembla, avui acabarem el programa, doncs, ja que hem trobat aquesta coincidència, acabem el programa com? Doncs escoltant a Sabrina Carpenter, no? Perfecte. S'ha de dir que aquesta noia, que no la conegui, és una cantant, actriu, va començar al Disney Channel fent sèries d'aquestes per adolescents, també va començar una carrera musical, tot i que és força jove, bastant llarga, i s'ha de dir que per això que ha estat protagonista per coses
bones i coses dolentes aquesta última setmana, perquè el diumenge passat, que estem gravant el programa, es van dur a terme els Premis Grammy, això dels Grammy, i la Sabrina Carpenter va actuar. I va actuar portant un ocell. I una entitat que es diu PETA, que és una entitat pels drets dels animals, l'han denunciat, o s'han queixat formalment, per fer servir a un animal, no sé quin, un ocell, no sé quin tipus d'ocell, per fer servir un ocell en un lloc així, ple de gent, amb focus, gent aplaudint, perquè això el que fa és provocar estrès a l'animal. Per tant, li han dit, a veure, Sabrina, que esto no està bien, no ho facis més. I també la Sabrina Carpenter és protagonista per una cosa que encara no ha passat, però passarà d'aquí a poc, que nosaltres gravem el programa, que és la Super Bowl 2026. Perquè Sara és... Sí, aquest diumenge, no? Aquest diumenge, exacte. És la imatge que farà servir la marca aquesta de patates Pringles per als anuncis que emeten durant la Super Bowl 2026. Però és més... Els anuncis més cars del món, sembla, eh? Però la cosa no acaba aquí, de les coincidències, perquè saps on se celebrarà la Super Bowl 2026? A San Francisco. El Levi's Stadium de Santa Clara, a Califòrnia, que Santa Clara està dins de l'àrea metropolitana de San Francisco, d'on era aquí el nostre protagonista d'avui. Per tant, doncs això, tot lligat. Avui ha quedat tot rodó. Perquè la Sabrina Carpenter no és de San No, Francisco. Sabrina Carpenter no és de San Francisco, que home, llavors ja hagués molat molt, no? Però no. Home, sí, llavors ja sí que potser hauríem de plantejar-nos què hi ha aquí, eh? No, Sabrina Carpenter és de Pensilvània. Però qui sí que és de San Francisco són els Metallica, en Robert Kirk Hammett, i jo podia haver acabat el programa amb Metallica. Però no ho he fet. I espero que amb aquest esforç que he fet sigui recompensat com a tal, perquè, com deia, acabarem, jo sóc una persona de paraula, i a totes aquestes coincidències portaven cap a Sabrina Carpenter, i acabarem escoltant potser la seva cançó més famosa, que és... Please, please, please. No, m'agrada més la d'Espresso. El del disc, el Short and Sweet del 2024, acabarem amb aquesta. Please és massa comercial. Bueno, acabem l'altra, perquè ja que no he ficat Metallica, deixa'm ficar la cançó de Sabrina Carpenter, que a mi m'agradi. Sí, home, sí, va, vinga, va. Bueno, un dia vas ficar les Spice Girls, eh? Pues les Spice Girls molen. Sí. Ara tornen. Com que ara tornen? Com que tornen? Des de la Resi? No faran diuen que faran concerts allà als Estats Units, per Anglaterra. Però si deuen tenir 80 anys ja, les Spice Girls, no? Deuen tenir 50 molts, 60. Home. Però pensa que s'han ficat botox i tal, estan a tope, home. Ah, vale. Jo, quines ganes de veure-ho, això. Sí. Val, doncs molt bé, Xavi, moltes gràcies. Molt bé, home. Doncs, si us sembla bé, avui ho deixarem aquí. Recordin que ens poden seguir les nostres xarxes socials a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, etc. També recordin que es poden fer Patreons del programa a través de la plataforma Patreon o a través d'Ivox Premium, i en allà doncs, poden fer les seves aportacions, i en agraïment ja saben que tota aquesta gent que es fa mecenes tenen cada setmana contingut extra i exclusiu. Doncs bé, res més per avui. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès, i recordin que els divendres a partir de les 3 de la tarda, més o menys, ja poden trobar les nostres plataformes a Spotify, a iVoox i a Apple Podcast, el programa setmanal, i recordin també que a Ràdio Vilafant, a Ona Digital, a Ràdio Voltregà, Ràdio Vila, Ràdio Llançà, a UR Ràdio de les Terres de l'Ebre, i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials, és La nit més fosca. La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.